Mireu. A veure que vingui la Laia. Més cap aquí, més cap aquí. Més cap aquí, que l'únic foco que hi haurà serà aquest. Més cap aquí, molt bé. A veure, sou dos iaietes que havent dinat s'asseuen a mirar la tele. Però, ojo, avui és un dia especial. Després d'esperar amb candeletes aquest dia, ha arribat. Avui per la tele fan aquell esport que tant us agrada mirar plegades i que sobretot us agrada comentar. I a més juguen els vostres equips preferits. Doncs això, veureu que després de buscar el canal comença la vostra particular festa de comentar això. Un moment, que tenim aquí... Fins que la transista a Natuà. Sí, ja està. Sí. Vosaltres mirareu per aquí, vale? El públic mirarà per allà. Comentar el que veieu a la pantalla quan surti el vostre esport preferit, no abans. Bueno, la mitja no cal que la facis, és de 13, és de mentida. Ara, això. Aquest punt no l'has fet bé, Vinga, Estàs jugant molt bé les teves cartes. Ja has tornat a rellotge. Però ja està bé. Pues mucha suerte a los dos. Oita! Estic mirant a la tele, però no entenc què és. Que estan portant estes noies algo gros, ai que m'he tombat. Crec que és allò que fa voltes, que neteja és la rumba. Mira, mira com neteja. Ai, fardatge, nena guapa, és que amb això jo bé m'esveri, que a mi el terra em queda bé, sóc la reina de l'Amèric. Sóc la reina de l'Amèric, el suelo és un espejo, no faig servir collonades, jo sóc de l'Egia Conejo. I no paren, xiqui, xic, i no paren, no hi ha treva. I ho estan deixant tan net que els trucaré per casa meva. Que els trucaré a casa meva, que nosaltres ja anem molt lentes. Si algú ai no m'ha entès, és que manca i jo les dientes.
les lumbars m'han fot mal, Que és això, és molt modernista. Aquests mots fan els faros i és que no hi ha Puig-reig, recollons que en són de raros. Ai, que frega, que te frega, ai, que ella no pot parar. Jo m'estic ficant nerviosa, potser hauríem de canviar. No sé si són del Sant Quirze o si són del Sabadell. Però si és tan modernista, el meu home és tan vell. Ai, perdoneu. M'heu entès, no? És que sense les dents no canto bé. Va, que no riguis i passa amb les dents. Nena, rinyeta, que no tinc mans. Mata-ho ja, mata-ho. Si no són del Sant Quirze, no guanyarem. M'avorreix ja la partida, m'avorreix això que hi era. Prefereixo molts més cops mirar-ne ja la riera. Mirar-ne ja la riera, que ja n'en tinc més ganes. Deixem la competició i fem bitlles catalanes. I fem vinyes catalanes. Xim-pum. És el curling, Lo puto curling. Molt famós a Sant Quirze. Curling de secà. Abans del handball i el curling, no, aquí? Exacte. Qui? Que se les curlin més, les proves, no? Que fluixa. Bueno, per res. Fins d'aquí mai. Ens veiem a l'enterro. De res, exacte. Que vagi bé la teva feina a Sabadell. Bueno, va.